Hola, bon dia. Em dic Sònia. Vaig néixer a Talavera de la Reina, en Toledo, i porto més o menys 3 anys estudiant català valencià d'una mena seriosa, més o menys. I el que m'agradaria compartir amb vosaltres és més que un acudit, és una reflexió lingüística. I és la següent. Si una cadira, en valencià té una cadireta, que és una cadira més xicoteta, una terra té una terreta, una xica té una xiqueta, per què una rosquilla no té una rosquilleta? Perquè una rosquilla és una cosa, un pastisset redó, i la rosquilleta és una cosa diferent, és un menjar salat i a més és allargada, és un pastisset allargat. Doncs no sé per què feu aquesta diferència i que al principi, quan vaig arribar a viure a València fa 10 anys més o menys, no entenia res, perquè a més rosquilla dolça i rosquilleta salada, i a més d'una forma totalment diferent. I m'ha costat una mica entendre que és una cosa diferent, que no tots els diminutius eta vol dir que és una cosa xicoteta. I això és tot. Espero que tingueu un bon dia tots.